Per què és necessari una ètica per a un món digital? La ràpida evolució de les tecnologies digitals fa que no tinguem consciència, control i moltes vegades comprensió de tot allò que som capaços de fer i sobretot de produir pel que fa als continguts que distribuïm per la xarxa. Això provoca cada cop més riscos en la vida de les persones. Quins són els principis ètics que haurien de tenir-se en compte en un món digital? En primer lloc, la responsabilitat, la integritat de les persones, la difusió i la prevenció de riscos, així com la prevenció de la fragmentació social. En segon lloc, la llibertat, respecte per la pròpia llibertat i la de tercers. A continuació, la privacitat, l'equitat relacionat amb la justícia i la disminució de les desigualtats i, per últim, la solidaritat. L'ús de les tecnologies digitals representa uns reptes que s'han de tenir en compte des d'una vessant ètica. En primer lloc, la identitat digital, relacionat amb les nostres dades, el rastre, la nostra reputació. A continuació, la delimitació dels espais reals i dels espais virtuals. Moltes vegades, els espais virtuals formen part d'una il·lusió o d'una ficció que no s'ajusta per res a la realitat. En tercer lloc, la seguretat, tant la individual com la col·lectiva. Les dades personals, la suplantació de la identitat o els abusos és una qüestió relacionada molt sovint amb problemes de seguretat. A continuació, l'assetjament. La transcendència de l'espai físic a l'espai virtual moltes vegades queda diluït. A continuació, allò relacionat amb l'ús i l'abús. I parlem de les addiccions o ciberaddiccions, cada cop més habituals en col·lectius d'edats molt joves. A continuació, la propietat intel·lectual, el respecte pels drets d'autor dels continguts que trobem a la xarxa, així com quines són les llicències que ens permeten utilitzar aquests continguts. I per últim, el consum, que ha de ser crític i saludable amb tot allò relacionat amb la tecnologia. Com podem minimitzar els riscos? Cal tenir en compte que hi ha informació que és sensible, que hem de considerar privada i que, per tant, haurien de ficar unes certes mesures per tal de protegir-la. Com, per exemple, les dades personals, la nostra adreça, el telèfon, el nom, el DNI, la nostra imatge, que molt sovint distribuïm per la xarxa sense massa control o consciència de què es fa amb aquesta, la nostra empremta, la ubicació, que moltes vegades també hi ha aplicacions que ens les demanen per poder-les utilitzar i que autoritzem el seu ús sense saber molt bé què s'està fent d'aquesta dada. A continuació, les dades sensibles, com podrien ser la raça, l'ètnia, la ideologia política, la religió, el nostre gènere. Després, les dades de salut, com per exemple el nostre número de l'afiliació a la Seguretat Social, el nostre historial mèdic, el règim de visites que tenim amb determinats metges o especialistes. A continuació, les telecomunicacions, allò relacionat, per exemple, amb el nostre número de telèfon, el correu electrònic, l'identificador que fem servir per les xarxes, quina companyia ens subministra els serveis a casa, quin tipus de connectivitat fem servir, com protegim les dades que apareixen a les nostres factures. A continuació, la publicitat. Quines promocions demanem? A quin tipus d'autorització cedim quan acceptem, per exemple, les cookies que ens demanen moltes aplicacions per poder-ne fer ús o moltes pàgines d'internet per poder accedir al seu contingut? Quins són els nostres hobbies, els comerços que utilitzem habitualment? I, per últim, el nostre patrimoni. Quina és la nostra vivenda, si tenim crèdits, quin és l'estat de la nostra solvència econòmica, per exemple. Hi ha diferents àmbits on compartim habitualment informació i hem de tenir en compte que aquesta informació s'hauria de separar i no transgredir o transcendir, millor dit, d'un àmbit a un altre sense saber exactament quin ús se'n farà d'aquesta. Per exemple, l'àmbit públic, l'àmbit social, aquell àmbit més relacionat amb el nostre context laboral, l'àmbit més proper vinculat a les nostres amistats o a la nostra família i, per últim, l'àmbit més íntim o personal que hauríem de protegir de manera especial.
Thank you.